Notariat 17, la comunitat de propietaris. 17, perdó, notariat 7. Sí, sí, 7, perdó. Endavant. Bueno, ja hi tornem. A la darrera audiència, el local en qüestió estava precintat. No ho està, al cap de dos dies el van rebentar al precinte, va venir la Guàrdia Urbana, van estar a la merdera estona parlant amb ells, se'n van fotre la Guàrdia Urbana de la regidora, de l'alcaldessa i de qui sigui, torna a estar obert i viva la vida. O sigui, per què serveix que l'Ajuntament precinti un local, vingui la Guàrdia Urbana, tornin a precintar, la Guàrdia Urbana els digui que si torna a rebentar-lo la pararan. Tranquils. Deu que subministren la marihuana a tot l'Ajuntament? Perquè és que no s'entén. És vergonyós. El meu net volia escriure a La Vanguardia dient que és un nen de 10 anys que a la seva habitació li entra el fum del fumadero de baix. Com que havien tancat, el nano no ho ha fet. Però ara potser sí que haurà de fer-ho. És vergonyós. És vergonyós. A veure què penseu fer quan uns tios poca vergonyes, el propietari i els inquilinos, continuen rebentant els precintes que posa l'Ajuntament. Si poses precintes no són per la meva cara guapa, és perquè s'ho mereixen. Llavors, què cony hem de fotre? L'altre dia vaig demanar l'ajuda de tots aquests senyors que estan aquí, que algú a veure si volia involucrar-se. Ningú m'ha dit res. Ara us donaré el telèfon, si algú vol que em truqui, i anirem tots a una. Perquè no és només aquest expedient, sinó que és l'anterior que li va costar suors a la Itziar González, el mateix us poca vergonyes, no uns altres, però amb el mateix propietari, es van enfotre de tothom, van pagant a l'Eli Lozano, a l'Elena Ariza i a qui sigui. Ara no sé a qui paguen, però que se n'enriguin d'aquesta manera, algú hi ha. Tothom té el preu i potser aquesta gent ha trobat el preu d'algú, no ho sé. O sigui, per favor, una mica d'ajuda perquè ja està bé. La canalla estan patint els fums d'aquesta gent. Quan siguin grans potser sí que fumarà marihuana, però ara no en tenen cap necessitat. Aquesta una. També he demanat pel carrer Guàrdia. No sé si ve a continuació o no. No, de moment no. No? Pues quan em toqui el carrer Guàrdia m'ho torneu a donar. Molt bé, gràcies. Ara és el torn de l'Associació de Comerciants del carrer Gignàs. Ah, allà, gràcies. Bueno, nosotros tenemos el problema que hay un hotel que lo están construyendo hace dos años en la calle Ruidarenes y hace un mes que la calle está totalmente vallada por obras que no nos han avisado y queríamos saber qué derechos tenemos los comerciantes, a quién dirigirnos. Bueno, mandamos una instancia al ayuntamiento. Vino el técnico de barrio, nos dio el teléfono, pero nos dijo que nos iba a llamar, nunca nos llamó. Nos dieron otro teléfono, que tampoco nos atienden. Nos dan teléfonos, pero nadie nos atiende para saber qué hacer o cómo protestar por esta situación que hemos tenido todo el mes de noviembre las tiendas cerradas. Ese es nuestro problema. Molt bé, gràcies. I ara dono la paraula a la regidora. Bé, bona tarda, benvinguts i benvingudes totes. Pensava que avui podia ser, érem una mica menys perquè ho hem fet en poc temps l'una a l'altra, llavors celebro que tornem a ser molta gent. Vaig per feina, el que preguntava la Maria José de la Llançadera, en sortir li comunico a la Mercedes Vidal que ha de respondre a aquesta reunió, ja saps que anem tots una mica desbordats, però comunico la necessitat de fer aquesta reunió. Sí que em consta que s'està estudiant el tema de la llançadera, també juntament amb el fet de que pugui donar servei als veïns de Sant Martí, com vam comentar. Llavors, el que comentava el Manel sobre la clínica Barceloneta, just avui hem tingut reunió amb els propietaris i gestors de la clínica Barceloneta, llavors faig una mica d'històric per arribar al present. Sabeu que fa
dos mandats es va intentar fer un conveni ajuntament, clínica i port, perquè la clínica anés a Nova Bocana, on ara el port ubica l'Ermitage, i en principi ja hi havia d'haver habitatge social, que jo crec que el barri es va celebrar aquesta notícia. Finalment, aquest conveni, que jo fins ara no sabia exactament perquè no s'havia portat a terme, va ser perquè el port no, és el que no va signar-ho. Llavors, a la clínica Barceloneta va començar el trasllat a Sant Andreu, que és on sabem, no? on hem anat veient que ha marxat la gent, i s'ha quedat en un centre de dia que té 12 places i ara mateix té 5 cobertes. Llavors, en la reunió d'avui el que ens hem expressat, i ells estan d'acord, és en la voluntat d'arribar a un acord, perquè això, no? Tenim, jo crec, tots molta por dels rumors que van sortint de que pot esdevenir la clínica, a banda de la preocupació per la gent gran. Llavors, avui hem contemplat un seguit de possibilitats de futur per la clínica que començarem a estudiar, i quan tinguem possibilitats reals sobre la taula us les comunicarem, però sí que us dic que ells tenien interès en saber què futur volia l'Ajuntament per aquest indret, i els hem comentat que la nostra prioritat estaria vinculat amb un espai per la gent gran, habitatge social o la continuïtat del centre de dia. Llavors, amb aquestes opcions, diguem-ne, que ens semblen prou d'acord, és en les que estem treballant. Ara hem de trobar la fórmula, perquè entenem que per ells tenir només 5 persones no és rendible, i que volen trobar una fórmula de donar-li més activitat a la clínica, però continuant en l'activitat sociosanitària i conjuntament en col·laboració amb el que vulgui l'Ajuntament. I això, o sigui, estem parlant sobretot d'habitatge social que pot ser tutelat per gent gran, de continuïtat del centre de dia, i això, quan tinguem les diferents opcions possibles sobre la taula, us les comunicarem de seguida. I amb la Carme, el tema del bus de barri, que efectivament va sortir al Consell de Barri, això ho estem estudiant amb mobilitat, perquè ens va semblar una bona solució la proposada. Llavors, a l'Ajuntament les coses van lentes, però s'està estudiant, i sí que s'està estudiant bàsicament perquè des del govern del districte vam entomar el mandat de que aquesta era una opció que podia donar sortida a aquests problemes de mobilitat que comentaves. Llavors, amb notariat 7, o sigui, no és l'únic precinte que s'ha trencat al districte, en tenim més, i de fet això és un problema. En aquest cas, el fet de que s'hagi trencat dues vegades ens obliga a anar a Fiscalia, i llavors estem esperant que Fiscalia ens doni una resposta, perquè com sabeu els veïns millor que nosaltres, i ja ho hem dit l'última audiència, és aquest local no està regulat i per tant no pot tancar. Però de fet la segona vegada el van trencar amb una radial, no? Llavors estem a l'espera de que Fiscalia ens doni resposta per poder tornar a intervenir. I a la persona de, no sé com es diu, la l'associació de comerciants del carrer en Gimnàs, després podem concertar una cita amb els serveis tècnics. També dic que en principi la idea és, amb cada obra, poder acompanyar els comerciants de la zona per senyalitzar que estan allà i que no estiguen, que les obres no entorpeixin el coneixement de l'activitat comercial que es dona a la zona. Llavors també podem mirar en aquest espai si efectivament queden tapats els comerços, de senyalitzar-lo, però sobretot primer el que revisarem és que aquestes tanques que comentes les puguin, bueno, siguin legals, siguin lícits, que estiguen en allà. Molt bé, gràcies. Donem la paraula al senyor Joan Carles Iglesias Serra. Gràcies. Aviam, jo he posat una pregunta referent a les emblemàtiques. Hi havia un pla que va començar el consistori anterior per mirar de protegir-les. Fins i tot es va fer una aprovació provisional i s'ha quedat penjat. No hi ha hagut ni al·legacions ni aprovació definitiva. Fins i tot hi havia un intent de l'Ajuntament mirar de pactar amb els propietaris amb els que no hi ha manera de poder-hi negociar, perquè són societats, no són persones. I això no n'hem sabut res més des del canvi de consistori.
Doncs la meva pregunta era què penseu fer, penseu fer alguna cosa? Botigues d'aquestes en queden despenjades molt poques, perquè han de ser a la vegada antigues, però que el primer contracte sigui anterior al 85 i encara estiguin a nom del primer contractant, si no les altres ja les han perdut. Per tant, devem ser molt i molt pocs i bueno, aviam, mirar de tenir algú per poder-hi tenir una conversa que no sigui venir aquí i aviam quina solució hi podem posar. Això seria un tema. Després n'hi havia un altre que no està escrit però que se m'ha presentat poc, que és un tema d'obres. Tinc obres a l'Hotel Suís. L'Hotel Suís ocupa, ha posat el container a la baixada de la llibreteria, ocupa la meitat del carrer, o sigui, del que és el transvers del carrer ocupa la meitat, container, n'hi han dos, lones que pengen, soroll, una polseguera horrorosa, us puc enviar alguna foto on a més del container veureu la boirina que hi ha en tot el carrer. Amb això, per a voltes de Nadal, per nosaltres és horrorós. Això el mes de febrer, doncs mira, què hi farem? S'han de fer obres, hem d'acceptar que han de fer obres. I després hi ha un altre tema que jo crec que també és important, que és un tema de seguretat. El carrer Baixada de la Llibreteria, pels voltants de Nadal, és un riu de gent. Allò allà al mig, jo penso que algú s'hi fotrà de cap. Bueno, doncs era plantejar aquestes dues coses. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Té la paraula a Francesc Morell. Buenas tardes, soy vecino de la calle Rull, aquí me conocen algunos de ustedes ya. Yo venía por tres asuntos muy sencillos. Primero, la iluminación ya no funciona porque cuando se limpió la cara algunos de los faroles que tenemos, pues hace cuatro años, ahora ya están al 40%. Los que no se limpiaron y sobre todo, por ejemplo, la calle Escudillas Blancs, oiga, allí no se ve nada. En todas las calles es muy difícil que la iluminación funcione porque hay tal guarrería que no se mantiene. Después tenemos un fitón que es el coladero por el que no quiere pasar por la calle Escudillas, que es lo que habíamos reclamado los vecinos siempre, y este fitón se puso ya con la regiduría de don Carlos Martí. Pero ya después, oiga, ya esto desapareció el fitón, vino la señora Icíar, nos lo hizo funcionar, vino también la señora Mercè Massa, que también vino la Guardia Urbana, y claro, ese fitón debe ser de milagro, porque nadie sabe hacerlo funcionar. Después han colocado las piedras estas de la calle Josep Pijuan. Que Dios las asista, porque la próxima vez que venga no habrá ni una de entera, porque están tan mal colocadas que ya no entiendo nada. Mire, la última vez yo con el señor Bordas, un regidor de aquí, de la CUP, pues le hice una pregunta un poco extraña y me dijo que todo esto era, dijésemos, de los señores que se ocupan de esto, que ellos no se ocupaban. Pues oiga, tráiganos un señor aquí que podamos discutir cómo se lava una farola, cómo se pone un ladrillo, cómo se hace levantar un fitón, porque es que nosotros aquí pagamos impuestos, pero no sabemos a dónde van, porque todos los regidores no saben nada, oiga. Tú les preguntas, no, estos son los servicios técnicos. Bien, ya estoy conforme que sean los servicios técnicos, pero al menos, oiga, que tengamos luz, que el fitón funcione, que no sea un coladero. Y después otra cosa, parece ser que desde que se ha ido el señor Salas a la Guardia Urbana no la vemos por ningún sitio, porque si viésemos la Guardia Urbana, todos los coches que están allí parados en contradirección, las motos, esto se multaría. Pero yo no sé qué ha pasado, no sé dónde está este señor, pero yo he ido a preguntar por él, me han dicho que no está aquí ya en las Ramblas, y desde luego aquí no pasa Guardia Urbana, aquí no vemos a nadie, aquí nadie multa, y eso sí vemos, que lavan las paredes con los grafitis. Ahora, las paredes, las puertas de madera que valen un riñón, eso, oiga, eso está hecho una porquería. Nosotros estamos hartos de gastar dinero, y ahora ya decimos, oiga, que se caigan solas, porque no vamos a hacer nada más, porque nosotros somos siempre los paganos. Y con esto termino. Buenas tardes. Molt bé, gràcies. Té la paraula el senyor Calixto Sobrado.
Sí, hola, bona tarda. Jo volia demanar una pista de petanca per la plaça del Duc de Medinaceli. És una plaça que és l'única plaça que hi ha al gòtic i me sembla que no és dura, i allà me sembla que seria un bon puesto perquè diguéssim una plaça de petanca, perquè per almenys la gent gran pogués baixar. Sembla que l'única plaça de petanca és la que hi ha tocant a l'Arc de Triomf, fins allà no hi ha cap. Bueno, ja s'havia demanat alguna vegada, quasi bé al final del mandat del govern anterior, i bueno, volia veure si podeu fer això. A part d'això, pues, la neteja també dels carrers i el soroll, sobretot al voltant d'Escudillers i tot això, pues, està bastant malament. A veure si se poden assistir més, i els sorolls per la nit són impressionants. L'última audiència que jo vaig estar aquí també i tothom, a un quart d'11, els del Sesi Shop, l'Office Store o alguna cosa així es posa, és que tenia una festa tan impressionant, era una festa, no era que tenia música, tenia una festa i un senyor que estava allà. I ell diu, home, escolti una cosa, així no pot ser. I diu, i per què no li dius a aquests que estan venent llaunes i droga aquí, al costat d'on nascen els pollastres? I bueno, res més, bona nit, perdó, bon Nadal a tothom i que vagi tot molt bé, sort. Gràcies. El senyor Xavier González. Hola, bona nit. Bueno, jo vinc al carrer Sant Pau 58 i avui ha sortit la notícia que s'amplia, com es diu, a veure, l'àrea de conservació i de rehabilitació de Sant Ramon i Robador, que amplien el dret de l'Ajuntament a comprar pisos. I hi ha un plànol, però no posa la llegenda, llavors està tot ple de colors i és impossible saber si el pis, ja ho sé que és una mica egoista dir-ho, però si la finca on jo visc està afectada o no pel... Si ho podem dir, i què equival cada color i què implica. Explica una mica el pla, sisplau. Molt bé, gràcies. Té la paraula Andrés Ibáñez. Hola. Bueno, jo visc al carrer Escudillers i he vingut expressament perquè, bueno, sobretot per el problema de casa meva, no? Una mica hem parlat del carrer Rull, el carrer Còdols. A casa meva no es pot viure, el tema de soroll, o es viu molt malament. Ja de dia és bastant dens l'ús que es fa de l'espai públic, però és que a la nit, bueno, tenim uns quants problemes i a mi el que m'agradaria és... Ara ja tinc algun vídeo i alguna cosa, potser es podria fer alguna reunió i mirar de parlar-lo tranquil·lament. Tenim una discoteca a baix, el dia que obre no hi ha manera de dormir, sempre arriba el punt que tanquen a les 5 a les 6 de la matinada, surt tota la gent, però a banda d'això, durant tot l'horari que està funcionant, estan sortint, fumant fora, tot el carrer està ple de venedors de llaunes. A més de tot això, hi ha tota la recollida d'escombreria que passen a les 12, a quarts de dues, l'escombreria dels veïns la recullen normalment sobre les dues, després passa la barrendera, vull dir que a banda de tot això, a més s'ha d'afegir tot el soroll que fan, tota la maquinària d'un sistema de recollida que la veritat és que és molta molèstia i molt mal organitzat, o sigui, nosaltres no estem satisfets per res. I bueno, aquest és el problema principal. De totes maneres, jo ara venia cap aquí, no?, a quarts de set o així, bueno, doncs, passat per la plaça Reial, que he comptat com 30 o més de 30 estufes a les terrasses escalfant perquè feia una mica de... Vull dir, això és normal? O sigui, que per una banda es parla el discurs aquest de l'eficiència energètica, del canvi climàtic, de no sé què, i resulta que la ciutat està plena per tot arreu d'estufes que estan consumint a l'aire lliure. Això casa amb la pobresa energètica, amb les cases que no tenen... Vull dir, una pregunta que poso jo aquí, no? Després he pujat les Rambles estaven plenes de vendedors d'aquests de mercat xifle. Això és normal? Això és el que volem? Que l'espai, diguem, cèntric de la ciutat estigui robat a la gent? Que tu hagis d'anar? I el que dèiem de la policia, la Guàrdia Urbana, tot això, nosaltres no la tenim. O sigui, els horaris que hi ha discoteca, la Guàrdia Urbana no apareix. La Guàrdia Urbana
pràcticament, és com si no, com si la paguéssim, però no, no la tenim per res. Vull dir, de vegades es parla, es fa un discurs de la policia de proximitat. Bé, jo vull saber al barri meu, a casa meva, a plaça de George Orwell, qui és el guàrdia urbano al qual jo em puc adreçar de dia, a la tarda, de nit. Vull saber-lo, perquè si no, aquest discurs de policia de proximitat, a mi de què em serveix? És que portem anys ja escoltant-lo. I jo volia demanar també una reunió amb personal que estigui ficat als serveis tècnics o el que sigui per tractar d'aquests temes més tranquil·lament. Ja una vegada ho vaig aconseguir, no va servir per res, vam parlar, això sí, però no va servir per res. Cap dels temes que vam tocar amb l'anterior ajuntament no es va modificar per res. Moltes de les coses que jo he dit ara, fa 3 anys era exactament el mateix. Però si parlem fa 15 anys també, vull dir que tot això segurament ve del temps de Clos, el temps d'Hereus, el temps de Trias. Hem tingut regidors, regidores aquí a Ciutat Vella. Recordo Cati Carreras, recordo la senyora Escarp, va bé també, i Itziar González, que mereix un respecte, i és la que es pot considerar que ha estat representant una mica de la gent del barri, de la gent del carrer, vull dir, una mica escoltant a tots. Perquè ara la situació que tenim, com a veí, jo el que veig és que aquí els gremis d'hotelers sempre s'estan queixant, sempre. Els de les associacions de l'oci nocturn, no sé què, el mateix. O sigui, tots els interessos turístics, això sembla que tothom escolta i fa reverència. Però els veïns estem amb un peu fora del barri perquè no podem viure. L'altre dia, a més, vaig estar a la planta 19 de la Torre Colón a demanar a veure ajuts per com estava el tema dels ajuts per canviar els vidres, l'aïllament de casa. No hi ha cap ajuda, cap. Vull dir, m'agradaria que això es corregís, que almenys ja que estem en aquesta situació, que ens sentim com assetjats, que tinguéssim algun recolzament de lo que és l'Ajuntament. I, bueno, no sé què més coses. Sí, l'altre dia anava corrents per Montjuïc, una mica escapant de tot això, i arribant al castell de Montjuïc no podia entrar. Havia de pagar, no sé què, 5 euros. Això s'ha d'acabar ja, penso. Això és una idea d'un govern d'abans, i ara hem votat una altra cosa. No és que es noti, serà moment. Ara ja han passat uns mesos, si no què. Molt bé. Té la paraula... Ah, no, sí, la regidora. Bé, el senyor Juan Carlos, que em preguntava pel pla d'emblemàtics, que efectivament té una aprovació inicial, s'han presentat 44 al·legacions que s'estan estudiant per fer l'aprovació definitiva. Sí, això pel que fa a l'Estat. També hi ha un servei a l'Ajuntament per atendre els emblemàtics i també per promoure'ls, per mostrar rutes, per poder fer itineraris de locals emblemàtics, també per promocionar-los. I en tot cas, aquí a Ciutat Vella també hi ha la voluntat d'anar un pas més per davant i tenir aquest mapa d'emblemàtic i aquest contacte amb els propietaris dels emblemàtics, no només dels que estan en perill ara, sinó dels que poden arribar a estar en perill, sobretot per poder avançar-nos més enllà de l'aprovació del pla d'emblemàtics que es va lligar a l'anterior mandat. Amb l'Hotel Suís ja pendent fer una inspecció que s'havia de fer aquesta setmana, i si no es fa demà o divendres, es farà dilluns. Sí que dir-li que si tenen permís d'obres i ho fan regladament, tot i que sigui a l'època de Nadal, no els direm que no ho facin. Això sí, si hi ha qüestions de seguretat, sí que, com diu, que hi ha una gran afluència de gent, i és cert, doncs sí que ens posarem molt estrictes en això, però si tenen llicència d'obres, evidentment han de poder fer aquestes obres. Llavors, el Francesc Morell, que comentava el tema de Ruïl, miramos esto que comenta de la iluminación para poder aumentar esta iluminación o hacer que esté al menos en condiciones. Sobre los fitones, yo ahora no tengo esta información concreta de cómo están los fitones, pero sí que me comprometo en que las próximas 2 semanas les hacemos llegar un texto, un pequeño informe sobre los fitones para que pueda tener el conocimiento que ha ido, la información que ha ido buscando. El señor Salas efectivamente ya no está en Ciutat Vella porque ascendió a intendente mayor,
y tenemos un intendente nuevo que es el Benito Granados y es, bueno, yo creo que están haciendo el trabajo que venía haciendo el Ricardo Salas y están trabajando para mejorar el barrio, pero el distrito, pero es cierto que tenemos muchos frentes en el distrito y lo que ya comenté en la última audiencia, de momento no tenemos ninguna fotocopiadora de Guardia Urbana y se va distribuyendo el servicio también en base a los diferentes conflictos, pero tomamos nota para tener presente justo este que he comentado de los vehículos que van en contradirección. Los grafitis y las puertas, aquí hay que hacer un plan de limpieza de algunas puertas porque tenemos puertas del siglo XVIII, del siglo XIX que efectivamente están completamente grafiteadas. A nosotros nos gustaría ir más allá, esto no será de manera inmediata, también quiero decirlo para no generar una expectativa que no... de poder ver si podemos contactar con aquellas personas que grafitean, de manera que poder trasladarles que aquí, ¿no? Muchas veces nos han ido contando vecinos que cuando pillan a alguien grafiteando en la puerta dicen, no, es que aquí no vive nadie, pues por lo menos ver si se puede trasladar que hay escaleras de vecinos, que no son escaleras que están abandonadas, y intentar también trasladarles a ellos la información, no solo limpiar después las puertas, sino también trasladarle a aquella gente que grafitea el hecho de que son puertas de vecinos, aparte de muchas de ellas puertas que como patrimonio hay que conservar. Amb el Calixto que demanabas la petanca. Sí. Bueno, et comprem la petanca, vull dir, em sembla molt bona idea i de fet justament ahir fa dos dies vam anar a fer una visita al Casal d'Avis de gent gran del Gòtic, que la directora també ens va traslladar aquesta necessitat i és un dels indrets que havien comentat que era possible posar aquesta pista de petanca. No puc dir-te ara mateix quin seria el calendari per posar la pista de petanca, però em sembla que va molt en la línia. I llavors, si et sembla el tema del soroll del carrer Escudelles, com que després li he de respondre a l'Andrés, et responc en allà. Llavors, al Xavi González, sobre la mesura que s'ha presentat avui d'ampliar els edificis que estan subjectes a tanteig i retracte, dir diverses coses. Per una banda, que et podem fer arribar la mesura completa perquè coneguis i vegis també aquesta diferenciació de colors, que bàsicament són les finques que ja ha adquirit l'Ajuntament amb l'àrea de conservació que es va posar en marxa l'anterior mandat, aquelles finques a les que s'amplia el dret de tanteig, però també tranquil·litzar-te en el sentit que el dret de tanteig implica que l'Ajuntament té la compra preferent quan hi ha una compra-venda. Que l'Ajuntament compri, pugui arribar a adquirir algun d'aquests edificis no vol dir que els veïns hagueu de marxar ni hagi de canviar la vostra situació, sinó al contrari. O sigui, és assegurar, amb aquesta mesura també es pretén assegurar que el que tenim sobretot en allà és un ús d'habitatge, no? Que els habitatges tenim ús d'habitatge i ajudar a millorar també a un parc d'habitatge que en molts casos està degradat. En tot cas, et fem arribar la mesura completa per tal que puguis conèixer el detall. I amb el que diu l'Andrés del carrer, bueno, vaig per parts. Les estufes malauradament estan permeses i tot i que fem una aposta per l'estalvi energètic també, i sabem a més que tenim moltes famílies amb problemes de pobresa energètica a la ciutat, les estufes als vetlladors estan permesos, almenys a dia de bueno, estan permesos i llavors no podem demanar que les treguin. Llavors, has tret molts temes del voltant del carrer Escudellers i em sembla que ho vaig comentar al Consell de Barri del Gòtic. Jo crec que el carrer Escudellers és un dels carrers més problemàtics que tenim a la nit. La Guàrdia Urbana hi passa sovint, però igualment és un carrer que té moltes activitats diferents que fomenten que hi hagi molta gent durant tota la nit. Hi ha més gent que no són els veïns del voltant, sinó gent que ve sobretot al gaudi de l'oci nocturn, i això genera un problema evident que no podem negar de soroll a la nit. Llavors aquí diverses coses perquè suposo que anirà sortint. Una és, farem un plantejament sobre com la recollida d'escombraries als carrers estrets, com canviem aquesta recollida d'escombraries als carrers estrets, perquè també hi ha aquesta queixa continuada de que els camions d'escombraries generen molt de soroll i generen molèsties
a les nits, i Ciutat Vella té un entramat urbà que, bueno, que fa que tot es senti molt més que a l'Eixample, per exemple. Amb el tema del soroll, jo crec que aquí és una feina més a mig llarg plaç de poder fer, o sigui, canviar activitats en aquest carrer. En tot cas, crec que ho vaig anunciar al Consell de Barri, no sé si del Gòtic o del Raval, farem una taula amb tots els operadors de l'oci nocturn del districte per recordar-los aquella normativa que han de complir, que és el doble vidre, assegurar que no hi hagi gent al carrer. També són tasques que fa ja la Guàrdia Urbana, assegurar que això es compleix, i en tot cas aquí també buscarem la complicitat i el advertir, informar als diferents operadors per assegurar-nos de fer un seguiment d'aquells que són més problemàtics. I amb la reunió que demanes de serveis tècnics, cap problema, els treballadors estan a disposició dels veïns. No, només una qüestió, perquè crec que el Jordi Borràs ha posat cara. El Jordi Borràs és conseller del grup d'Esquerra Republicana, de moment. I amb el tema de Montjuïc ho recullo, però això no és competència de districte, llavors sí que és una de les qüestions que, bueno, que hem de plantejar, però no és competència nostra i per tant... Molt bé. Algú vol fer el minut de rèplica? Molt bé, gràcies. Volia dir-vos que les emblemàtiques que queden van a nom de gent molt gran. Si no ens espavilem, no hi serem a temps. Jo sóc el fill de la titular, ja veus que no et sóc jovenet, per tant, imagina't la titular com està. O sigui que no, si ens anem esperant, quan ens en donarem compte haurem fet tard, només això, gràcies. Molt bé, gràcies. El senyor Morell? No? Com? El primer torn m'has donat la paraula. Ai, perdó, m'he despistat. Bé, doncs ara ho faré, perdó. Ara ho faré. Senyor Morell, voldrà intervenir al minut? No, no és forçós fer-ho, vull dir, si no, vol, no, escolti, sí, si no, no. Jo que em disculpi el senyor Bordes, que no és de la CUP, que és d'Esquerra Republicana. Bueno, escolti, un desfase el pot tenir qualsevol, però escolti, en tot cas li demano disculpes. El que sí li recomano, com a tothom, és que quan un agafa un càrrec com aquest, el que té vostè i el que tenen tots, doncs s'han d'implicar més, perquè vostès s'impliquen en coses polítiques, però el que és el carrer s'han d'implicar perquè, escolti, sapiguer posar una rajola, sapiguer com s'ha de fer un drenatge, i aquestes coses, si no se sap, els serveis tècnics que vostès diuen, ni els hem vist ni els veurem, perquè, escolti, aquí ningú sap fer res. I li dic per experiència, perquè amb els anys que tinc, miri lo de la llum, que jo vinc dient com s'ha de solucionar, però ningú de vostès s'ha implicat. Per tant, segueixo dient-los, estudiïn i treballin, que és el que ens interessa als veïns. Molt bé, gràcies. Calixto Sobrado? No, gràcies. El Xavier González? Vol fer ús del minut? No? Val, gràcies. I el senyor Andrés Ibáñez? Sí? Molt bé, endavant. Bé, doncs això de les estufes sí que és veritat, no? Que per reglamentació el que sigui està prohibit, està permès, però qui sigui que té l'autoritat per fer-lo això, jo el que reclamo és que es prohibeixi. És això, que es faci el que es pugui per influir perquè això es prohibeixi, com altres coses, no? I el tema de la... Jo nego que amb el tema de soroll al carrer Escudiers la Guàrdia Urbana ens esté ajudant. Ho nego perquè tinc la constància diària de que això no és així. No puc referir-me a... Vull dir, a veure, jo estic parlant ara pels resultats, no sé quines són les intencions, però el resultat és que nosaltres no tenim aquesta percepció. De vegades hi ha un cotxe que està allà aparcat. Això sembla policia fantasma, un cotxe, una furgoneta aparcat que no té policies. També tenim la policia passiva, que és la policia que va tan lent o que mira a la banda que no passa res, i tenim la policia, en definitiva, ineficaç. Vull dir que sembla com si el tema de discoteca i això estigués com, d'alguna manera, que deixéssim que sigui els empleats de la discoteca... Se li ha acabat el temps. Bueno, un minut passa ràpid. Sí, gràcies. Reprenem, doncs, perdó, si algú volia fer el minut, Associació de Veïns de Barceloneta, Manel, no?
La Maria Josep ha marxat. La Carmen també. Carrer Notariat, vol fer ús del minut? Endavant. Demanar que us espavileu amb el mandat que heu de demanar o el que sigui. I dir a aquests senyors que estan aquí que si s'impliquen, el meu telèfon és el 93 325 50 76. A veure si entre tots podem fer quelcom. 93 325 50 76. A veure si quedem una punyetera vegada amb aquesta gent. Molt bé, gràcies. L'Associació de Comerciants del carrer Gimnàs vol afegir alguna cosa? Molt bé, gràcies. Doncs passem al segon torn de les entitats. Comencem també amb el carrer Guàrdia, vostè mateixa, gràcies. Bé, el carrer Guàrdia, en el 5, li passa que també hi ha una discoteca i que els fi de setmana, ho deuen saber els que venen a escombrar, llaunes, etcètera, etcètera, i a més soroll. Aquesta, una. Al carrer Guàrdia hi ha un tros que es pot aparcar per càrrega i descàrrega. Quan hi ha camions aparcats, el que vol circular pel carrer Guàrdia ha de passar per sobre de la acera contrària. I llavors ensorra la acera, trenca en penyals, que ja els heu tingut que arreglar l'any passat, etc. Em demanen els del Guàrdia 5 que, sisplau, que tingueu en compte que aquell carrer està deixat de la mà de Déu, que seria hora de que féssiu quelcom de que fos piatonal o no piatonal, o reforçar el ferm perquè totes les aceres estan ensorrades. Els que fan càrrega i descàrrega suposo que els interessa que allò continuï com està, perquè depèn de com ho arregleu no podran fer càrrega i descàrrega. Però és que a vegades vas a sortir de la porta i alerta que t'afaiten el que puja, perquè estan aparcats i puja sobre l'acera. Després el president no ha pogut venir perquè està en l'ambulatori amb el seu pare, que un poca vergonya amb un carretó li va fotre castanya, li ha fet una llaga a la cama amb una persona que té 80 i pico d'anys i allà està que l'han de curar cada quan. Llavors aquest ha sigut un d'aquests pirates, m'imagino, que per lo que diu el president, que van a recollir la roba d'aquests apartaments turístics legals o il·legals, i anava de pressa i allà que se'l van portar. I anava acompanyat del seu fill, però el seu fill, per atendre l'avi, no va enganxar aquell tio per la solapa. És una cosa fortuïta, però si hi hagués una mica de més d'ordre, de vigilància guarda urbana o el que sigui, això s'evitaria. I que van dir que el solar que hi ha Guàrdia Art del Teatre, que està ple de merda, a veure qui ho neteja. Gràcies. Molt bé, gràcies. Té la paraula l'Associació de Comerciants de Regomir. Hola, buenas tardes. Nosotros estamos súper interesados en dinamizar y activar esa zona comercial de la calle Regomir. Nos sentimos muy desprotegidos y, bueno, y totalmente inferior a lo que es el centro comercial de Portaferrisa, de Portal del Ángel, que está muy iluminado, entre otras cosas, aparte de la difusión. Y, claro, nosotros como pequeño comercio, como comercio de proximidad, es imposible sobrevivir en esa zona cuando estamos totalmente rodeados de cadenas, de grandes superficies. Entonces, nuestra intención es trabajar conjuntamente con el ayuntamiento o con los técnicos para dinamizar esa zona. Tenemos entendido que hay un plan de choque, como se hizo en el Raval o en Santa Catarina, con decoración, carteles, páginas web. Entonces, también estamos interesados que se haga en esta zona. Estamos sobreviviendo y nos gusta el comercio de proximidad, nos gusta lo que hacemos, queremos preservar la parte artesanal, lo humano, la cosa personal, y estamos al lado del centro comercial. Entonces pasamos totalmente desapercibidos y nos está resultando un poco difícil eso, sobrevivir, y queremos aportar y hacer, bueno, toda la zona como mucho más personal,
y continuar con lo que estamos haciendo, aparte de estar constantemente expuestos al incivismo por los pisos de alquiler, por los segways, por los perros, por bueno, por la cantidad de gente que transita toda esa zona, Regomir, Gignas y toda esa zona de proximidad y alrededores. Gracias. Molt bé, gràcies. Té la paraula l'Associació d'Estàtues de la Rambla. Un momentet que li porten el micro. Aquí davant, sisplau. Gràcies. Hola, buenas tardes. Soy Luis Alberto Silva, trabajo de estatua humana y mi personaje es el vaquero. Después de tanta proliferación y intrusismo que hemos tenido entre los años 2007 al 2010 en nuestra labor de estatua humana, los que nos dedicamos a esto recibimos de muy buen agrado que se otorgasen 30 licencias y se barriera las ramblas de la mendicidad encubierta que había. Se reconozca así nuestro arte y poder trabajar regulados. Todo iba muy bien hasta el primer año de mandato de la concejala Merced Holmes, la cual, acarreado el placor, se nos traslada de nuestro sitio original a la Rambla de Santa Mónica, promocionando así una zona no muy transitada. Nunca jamás en 30 años se tiene conocimiento de las estatuas humanas en las Ramblas, ningún artista de este calibre ha trabajado en dicho paseo. En esa zona trabajaban artistas de la talla de titiriteros, circo callejero, músicos, mimos, hasta un fakir. Una bohemia muy particular y ejemplar. La concentración en este punto desvirtúa la filosofía con que iniciamos nuestra actividad, que es que los visitantes nos fueran encontrando a lo largo del paseo, se fueran asombrando, riendo y hasta carcajeando de nuestra actuación. La decisión de trasladarnos no ha sido consensuada con nosotros. Los técnicos lumbrera u otra mente privilegiada no han tenido en cuenta nuestra forma de trabajar y decidieron colocar placas donde ponernos a ejercer nuestra labor, uno al lado del otro, separado por 3 metros, ocasionando de esta forma muy malestar entre los compañeros por la reacción que tiene cada uno al actuar al público. La zona frente a los caballos, que es la peor, por el olor nauseabundo de los excrementos en verano, sumado a las moscas que proliferan por esta sustancia, hay 6 placas. En verano nos derretimos como una vela, y en invierno es imposible hacer estatismo, perdón, con tanto frío y viento. En estas fechas, lo del turno tarde, que empiezan a trabajar a las 4, a las 6 se tienen que marchar porque Santa Mónica queda vacía. Vacía de gente y los de la mañana, que empiezan a las 10, tienen que empezar más tarde porque hasta las 12 no circula demasiado público. De las 27 estatuas con licencia que hemos empezado hace 4 años, solo quedamos 18, de los cuales 9 venimos a trabajar habitualmente, 5 por la mañana y 4 por la tarde, cosa que podríamos aprovechar para hacer doble turno. Se han hecho cantidades de instancias por registros individual, grupal y por la Asociación República de las Estatuas Humanas, al Ayuntamiento, a la concejala Merced Holmes, y jamás hemos tenido respuesta. Con este gobierno lo único que hemos conseguido de momento, que este verano pasado, fue poder trasladarnos 100 metros más arriba hasta la iglesia para poder aprovechar un poco la sombra. Pero ya no podemos porque nos multa la Guardia Urbana. Deseamos volver a nuestro lugar de origen, de Plaza Cataluña a Zona de los Pintores. Sabemos cuál es nuestro sitio, nos podemos autorregular, están las marcas en el suelo. Por favor, tener en consideración nuestra petición. Tan solo somos 9 estatuas. Para salir de la Antártida del frío. Ahora en invierno sería muy conveniente, a partir de mañana, dejarnos subir, aunque sea hasta el mes de mayo. Tan solo somos 9 estatuas itinerantes. En verano, a partir de junio, se podría consensuar la distribución. Pero ahora mismo es muy urgente salir de allí. Se da la orden a la regiduría, a la funcionaria señora Julia Torrado, que dé el parte a la Guardia Urbana y que estos permitan ejercer nuestra labor a los artistas que poseemos la licencia, sin multarnos y nosotros acatando las órdenes. Muchas gracias. Molt bé, té la paraula. Col·lectiu de Putes Indignades. Hola, buenas tardes a todos. Nuestra intención fundamental es que no se pueda repetir lo que pasó el 19 de noviembre en la forma que se me increpó y se me insultó. Nosotros venimos aquí para conseguir diálogo y no confrontación. No buscamos lo que es que seamos utilizadas como arma
política de desgaste al gobierno, sino empezar a buscar diálogos por parte de lo que es el ayuntamiento, el colectivo de trabajadoras sexuales putas indignadas y los vecinos de Isla Robador, porque es de la única manera que podremos salir adelante buscando una solución en diálogo, no de confrontación, y no somos arma de destrucción masiva para el gobierno que salió el 24 de mayo. Molt bé, té la paraula l'associació al carrer Escola d'Skate, ho dic bé? Sí. Va. Endavant. Hola, bona tarda a tothom. Bueno, nosaltres som una associació que fa 4 anys que funcionem, que som, com el seu nom indica, una escola d'skate al carrer. Llavors, bueno, en aquests 4 anys hem anat creixent, perquè bueno, nosaltres fem una activitat de dilluns a divendres de 5:30 a 6:30 i dissabte de 12 a 1, i és una activitat que la desenvolupen 3 monitors. Llavors, bueno, òbviament doncs s'ha anat creixent amb aquests anys, i és una activitat que es fa a la plaça de l'Acadèmia. De fet, el seu nom, com indica, doncs al carrer, doncs bueno, és el que és, no? És una activitat que es desenvolupa per nens a partir de 4 anys fins a 12 anys. De fet, el meu fill òbviament hi va. Nosaltres hi col·laborem i hem col·laborat, hem sortit a flyers amb el centre cívic del convent de Sant Agustí, perquè òbviament doncs, bueno, doncs volem aportar doncs al barri tot el que nosaltres podem aportar. Llavors, últimament hem tingut un problema, que hi ha hagut una queixa d'una veïna, i això bueno, ha implicat que ens han posat una multa de 200 euros. Nosaltres des del primer moment sempre doncs, s'ha anat fent absolutament tot el que ens han demanat a nivell de, doncs, de fer segurs, no? Segurs pel que sigui. Els nostres monitors estan contractats. Se'ns va fer una inspecció de treball. Vull dir, una miqueta la conclusió del tema. Nosaltres vam anar dijous passat al Consell del barri per veure exactament doncs, quin era el problema i poder-ne parlar i veure, són nens de 4 anys, vull dir, dissabte a les 12 del migdia, de dilluns a divendres de 5:30 a 6:30, vull dir, no hi havia ningú que hagués fet cap protesta, vull dir, clar, la gent al·lucinava, no?, de dir, és un problema això a Ciutat Vella, vull dir, no. Llavors, clar, nosaltres volem això, volem diàleg, no volem cap tipus de confrontació, no? Des de les autoritats ens diuen doncs, que s'ha de regular l'ús de l'espai públic, no? Si l'espai públic, les nostres places no són pels nostres fills, per qui són, no? Jo crec que jo convido a qualsevol que tingui fills a vindre a veure l'activitat com es desenvolupa, i veurà doncs que és exemplar, vull dir, es fan estiraments, o sigui, després del que és de skate són els últims, l'última mitja hora, no? Perquè primer es fan estiraments, després es fan una sèrie d'exercicis d'equilibri. Vull dir, és exemplar, els turistes els hi foten fotos als nens, no? Perquè és veritablement curiós, no? L'associació posa rampes, o sigui, vull dir, no hi ha confrontació amb el mobiliari urbà, no? No es trenca res. És una activitat neta, no metafòricament, perquè no es pugui utilitzar drogues, com si que es fa 100 metres més amunt amb una altra plaça, que és un drama, perquè si no t'hi estàs a sobre de l'skate. És neta perquè si hi ha una colilla al terra, et vas al terra, vull dir, nosaltres som els primers que rentem la plaça, no hi ha cap tipus de conflicte, no és un joc de pas que diguis que tal, no? Òbviament, com qualsevol activitat, els hi ensenyem
el civisme, no? O sigui, qualsevol activitat pot crear un conflicte, doncs estem educant els nostres fills en el civisme, no? Després simplement afegir que és, aquesta és una activitat que és la quarta activitat més feta al món, no? Barcelona des de les Olimpiades és una capital mundial de l'skateboard. Nosaltres no volem ser un problema, volem aportar solucions al barri. No entenem encara la posició de que ens fotin una multa de 200 euros, em sembla totalment boig, que ens enviïn la Guàrdia Urbana. No ho sé, volem vies de diàleg, volem solucions, volem que ens deixin desenvolupar la nostra activitat amb normalitat i que ens donin la llicència, que si no, doncs no sé, no tal. Molt Moltes bé. Gràcies. Molt bé, gràcies. Té la paraula la regidora. Bé, pel que fa al carrer Guàrdia i al solar que tenim ara del teatre amb Guàrdia, diverses coses. Efectivament, el carrer Guàrdia, que ja va sortir el mes passat a l'audiència pública, aquest carrer està dins de les actuacions que s'han de dur a terme al Pla de Barris del Raval Sud, que no seran actuacions immediates, però que sí que la voluntat és reurbanitzar aquest carrer. En tot cas, quan es pugui engegar aquest projecte, evidentment, us comunicarem als veïns de la zona. Sí que, això, dic que no serà de manera immediata. Amb el solar, que és un solar que venim també parlant d'ell des de l'estiu, també amb l'Eduardo. Aquest solar és un solar privat, llavors hem estat mesos intentant localitzar el propietari per obligar-lo a... Bueno, per a que el districte pogués netejar-ho, aquest solar s'havia de descontaminar, que és el que estan fent ara, no? Que han fet aquests... han tret molta sorra i que hi ha aquests containers. Llavors, un cop acabada la descontaminació, el districte entra a netejar aquest solar. Aquest solar és un dels indrets que hem de plantejar-nos, i això amb els veïns de la zona, que puga també donar el servei de càrrega i descàrrega per evitar això que passa. I després hem de veure quin ús li trobem a aquest solar, més que res perquè, si no estic malament, si no em falla la memòria, el propietari privat del solar ara mateix no té un projecte pel solar i, per tant, per evitar que siga un solar buit, hem de decidir conjuntament quin tipus d'ús li donem si aconseguim que ens el cedeixi temporalment. A l'associació de comerciants del carrer Regomir, encantats de poder treballar conjuntament un pla de dinamització. Efectivament, hi ha aquest pla de xoc i aquesta web que volem ampliar, bueno, que es va començar a fer pel barri del Raval, també ve això del mandat anterior. La idea és ampliar-ho a la resta de barris del districte, justament per potenciar també que hi hagi un punt de referència on jo pugui saber on vaig a comprar, on puc anar a comprar productes de proximitat als diferents barris. Llavors, us convoquem en no en aquest mes, perquè jo crec que ja no ens dona temps, però sí en els propers mesos per poder treballar conjuntament. Llavors, a Luis Alberto, que comentava el tema de les estàtues, jo crec que no és un tema fàcil, perquè sobretot estem parlant de la Rambla, i és un poc el que comenté també en l'última audiència. La Rambla, com totes les calles i places de la ciutat, és un espai públic, no? I de fet és l'espai públic més concorregut de la ciutat. Com sabeu, en el mandat anterior, hace dos mandatos, empezaron unos estudios sobre la Rambla por tal de transformarla, que el mandat anterior se concretó en lo que se llama el Pla Cor. Nosotros dijimos desde un primer momento que nos parecía muy bien gran parte de este trabajo, porque queríamos ampliarlo y modificar algunas cosas, que de hecho hemos empezado ahora, y es dentro, como ya comenté también creo que en verano, es dentro de esta revisión que tenemos que hablar de si se reubican o no las estatuas. Yo creo que aquí es importante no perder de vista que entiendo, sobre todo, y por eso también este verano se hizo esta pequeña reubicación, que hubo un par de días donde no se le comunicó a Guardia Urbana, pero luego se restituyó y la Guardia Urbana estaba
de acuerdo, ¿no? Estaba informada sobre esto. Pero aquí no tenemos que perder de vista eso, que estamos hablando de un espacio público muy concurrido, que es de hecho el espacio público más codiciado, por decirlo de alguna manera, tanto a nivel de viandantes como a nivel de gente que quiere trabajar en el, de toda la ciudad, y por tanto, agradezco que haya una propuesta tan concreta, pero insisto en que el tema de las totas tenemos que hablarlo dentro del marco de la revisión de, o de la ampliación del PLACOR, porque no tendría sentido ahora que dijéramos que sí que las totas pueden subir cuando estamos justo redefiniendo cómo tiene que ser la Rambla, que insisto, que estamos hablando de un espacio público que es de todos y de todas, y que de hecho, aunque ha habido una nueva convocatoria de licencias para estatuas, y aunque actualmente solo sean 9, la misma petición pueden hacer los pintores y la misma petición pueden hacer otros muchos colectivos que de hecho interactúan con la Rambla. Al colectivo de Putadas Indignadas agradecer el diálogo, yo creo que es la vía en la que tenemos que poder trabajar y por la convivencia en los barrios y por la dignidad de los vecinos, las vecinas y la gente que trabaja en el Raval, y de hecho tomamos esta propuesta de diálogo, como estoy segura de que también tomarán otros muchos, otros vecinos y vecinas de la zona. Y el CEO de Escola de Skate, aquí, jo entenc el que plantegeu, i de fet com a proposta de tenir una escola de skate al carrer, que evidentment on practicaríem l'skate si no és al carrer, està bé. El problema aquí és, per una banda, que estem parlant d'una activitat per la que es cobra, llavors igual estem parlant de treure una rendibilitat d'un ús de l'espai públic, que entenc que com a escola s'ha de sobreviure, evidentment, però que estem parlant això, d'una explotació de l'espai públic és de tot, que no hem tingut només una queixa, hem tingut moltes, i jo crec que això, si vens a alguna audiència pública més, ho veuràs, el soroll és un tema, és un gran tema al districte, per això nosaltres també som molt estrictes quan tenim queixes de soroll. Aquí s'ha ofert una alternativa, no?, de reduir, per una banda, els dies d'escola, 3 dies entre setmana, de poder fer-ho a l'IS Pau Claris, justament per evitar aquestes queixes al carrer, i de fer-ho el cap de setmana a l'espai públic de manera itinerant, de manera també que distribuïn la possibilitat de que hi hagi molèsties. Llavors, podem estudiar diferents alternatives. El que sí que entenem és que en la mesura en la que hi ha una demanda de veïns per una qüestió que no és un tema puntual, sinó que el tema del soroll és un tema transversal a tot el districte, no podem fer que hi hagi l'escola contínuament, o sigui, de manera fixa en un carrer del barri. Això no vol dir això, que per una banda, si no es veu aquesta reducció de 3 dies que s'ha ofert, puguem contemplar que es facin els 5 dies d'entre setmana, però aquí sí, tornar a buscar un pati d'una escola o d'un institut per reduir aquest impacte, tot i que el lloc ideal dels skates és el carrer, però sí que hem de buscar de reduir l'impacte, i el cap de setmana també trobar, buscar una fórmula d'ubicació itinerant per tal també de tenir menys impacte en el soroll als veïns. Val, gràcies. Algú vol fer ús de rèplica? Senyor del carrer Guàrdia, endavant, el micro. Un minut. Bé, enterada, i transmetré el que m'ha dit la senyora regidora. L'única, o sigui, de guàrdia ja està en principi. Voldria trencar una llança a favor d'aquest senyor dels skates. Si no pot fer aquest senyor o aquests nanos soroll en el lloc aquest que no conec, què passa amb els del MACBA, que estan les 24 hores donant la madraca? Llavors, ojo, tenen dret la canalla, que són els nostres fills, que no aquests arreplegats que venen de fora, que no sabem d'on venen. Per favor. Molt bé. Sí. Molt bé, d'acord. Vol fer ús... Hola? Vol fer ús de paraula l'Associació de Comerciants del Carrer Regomir, sisplau? L'Associació de Comerciants del Carrer Regomir vol fer ús de paraula, però del minut, de rèplica. Sí, una cosita que yo me olvidé de decir antes, que para activar también toda esa zona, hay una serie de locales en la calle Regomir que están cerrados hace tiempo, entonces hace que esa calle sea más oscura, más triste, transitada así como de no una forma que
que te lleve a pasear ni nada. Entonces, bueno, también queríamos saber qué es lo que sucede con esos locales que están cerrados, porque yo antes de ser comerciante, primero soy artesana y sé que colegas míos están muy interesados de asentarse de otra forma y bueno, y una de esas posibilidades es saber si esos locales u otros locales son asequibles, porque nos preguntamos por qué esos locales están cerrados y que pueden ayudar a dinamizar y alegrar un poco la zona y de una forma como más personal, más artesana. Molt bé, gràcies. Estàtues de la Rambla, vol utilitzar el minut? Endavant. Vale. Si no podemos subir a la Rambla, ¿por qué se favorecen las empresas con kioscos construidos sobre la Rambla, terrazas con canteras cercadas? Todo ello imposible transitar por la Rambla. Sin embargo, se favorece al empresario y no a la cultura. Habéis cortado la cuerda por lo más débil. Gràcies. Col·lectiu de Putes Indignades, per intervenir. Insistir en el diálogo y no la confrontación. Gràcies. Gràcies. L'Associació d'Escola d'Esquí. Nosaltres volem deixar clar que quan parla de que és una activitat que es paga, estem pagant 20 euros per una activitat que pots fer dilluns, dimarts, dimecres, dijous i divendres i dissabte una hora tots els dies, a veure quina activitat desenvolupa l'Ajuntament, que per 20 euros pots fer-ho 6 dies a la setmana, una hora al dia. Quan parlem de soroll, vam anar a veure quin era el gran problema de soroll al Consell del Barri. Ningú d'allà ens deia que hi havia un problema de soroll. Estem parlant de les 12 del migdia, nens de 4, 5 i 6 anys que la meitat de l'activitat fan estiraments, senyors, o sigui, no hi ha cap problema de soroll, i si no hi ha un consell de barri per parlar-ne, perquè no van aparèixer en aquell moment. No hi ha moltes queixes, és una veïna, i que a més el tema no va pel tema del soroll. O sigui que ni és un tema de lucro ni de soroll. Gràcies. Gràcies. Puc respondre, no? Sí, sí. Regidora, si vol dir alguna cosa. Diverses coses. Amb els locals buits de Regomir, si a més vosaltres teniu ja localitzats quins, doncs per aquesta reunió els podríeu portar, també tenint en compte que la gran majoria segurament seran locals privats i per tant és complicat intervenir en aquí, però hi ha fórmules, llavors busquem-les. Con les estàtues, esta es una de las cosas también que está dentro del placor, que es la ordenación de las terrazas de la Rambla. Y amb l'skate, a mí me sap greu, pero realmente, o sigui, el que estem fent no estem dient que no es pugui fer l'activitat, estem oferint un espai, o sigui, un equipament públic, com són escoles i instituts, per fer aquesta activitat, per una banda, que ja entenc que hi ha el local a prop i que s'ha de traslladar tot, però també podem buscar fórmules, o sigui, això, o sigui, estem oferint un equipament públic, estem oferint que als caps de setmana sí que hi hagi aquesta presència itinerant a diferents espais públics, però a mi em sap greu, sí, si no, però no només hi ha queixes d'una veïna, que no van venir al Consell de Barri, hi ha molta gent que no va al Consell de Barri, hi ha molta gent nova que ha vingut al Consell de Barri, cosa que també celebrem, però li podem fer arribar la llista de queixes, el nombre de queixes que hem tingut, si no ens haguéssim plantejat que aquesta activitat s'havia de traslladar. Molt bé, gràcies. És el torn de la senyora Júlia Fernández del Río. És a la sala? No és a la sala? Maria Cruz Pavem? Pavan, perdó. Té la paraula. Bueno, jo sóc una veïna i em sembla que algú ja em coneix per aquí i intento estar en totes les mogudes i ajudar a tot el social i a tot el que puc. Tot el que s'ha dit aquí està bastant correcte. Els carrers estan, que encara que els reguin, jo vic a mitjà de Sant Pere Mitjà i encara que l'estan regant a cada moment fa una pudor que no es pot estar, però bueno, deixem-ho, s'està fent molta cosa de quan fa uns anys enrere. Jo li dono una a tots, vull que
a veure, com veïna i com lluitadora, m'agradaria que, com ha dit aquell senyor, us ho prenguéssiu en sèrio tots. Tots, no solament la regidora. Mercè Homs s'ha portat molts sustos per nosaltres. No ho dirà, però ho sap. Però això es ve d'enrere ja. Això no ve d'ara, perquè s'ha votat a Barcelona en Comú, ni s'ha votat... No, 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 no. Això es ve molt enrere. I netejar, ho teniu que netejar entre tots. I els que hi ha a dins de l'Ajuntament, que van en contra de l'Ada Colau, que facin el favor de posar-se les piles, perquè els posarem nosaltres les piles. Té la paraula Mohamed Youssef. És... Buenas tardes. Que tenemos un, una... Cridi una mica més, sisplau. Que no... Sí, sí, sí que va, sí. Ah, vale. Que... Ara. Que tenemos un problema con la casa y convivimos como 10 personas y queremos un piso para mi familia y tal. Y mi padre que está enfermo y queremos un piso con ascensor que... Mi padre no puede subir las escaleras y no sé. Molt bé, gràcies. José Antonio Cuesta. Hola, bona tarda. Hoy ha salido información de que se había ampliado el tema de el tantí y retracta de Illa de Robadors, San Ramón y Espalter. Y mi pregunta viene dada básicamente en relación a qué actuación va a tener realmente el ayuntamiento en relación al edificio del número 25 de la calle Robadors. En la anterior audiencia, la regidora va a decir que ese edificio estaba dentro del bombo para ser entregado por parte del ayuntamiento al colectivo de Putas Indignadas, junto con otros edificios o locales dentro de la ciudad, que también me gustaría saber qué otros edificios y locales están en ese bombo, o solamente Robador 25. En la presentación de este proyecto de tantí y retracta, gíralo, Iván, que no se ve. Al revés, ara. Gràcies. Sí. Molt bé. Gràcies. Continuem amb la intervenció. Gràcies, companys. Continuem amb la intervenció del senyor Cuesta. Gràcies. Gràcies, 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 gràcies. Gràcies, companyeros. Davant. En relación a la finca Robadors 25 y Robadors 27, se comenta en la nota de prensa que ya han comenzado los trabajos de proyecto. Me gustaría saber de qué proyecto que se defina. En cuanto al resto de las viviendas, el resto de edificios que componen, ya que es todo el ámbito de la calle Robadors, me gustaría saber si el ayuntamiento o
contempla la possibilitat de abrir la calle Robados hasta la calle Hospital. Es básico para que ese cul-de-sac que se ha generado urbanísticamente sea desbloqueado. Y buenas noches. Molt bé, gràcies. Francisco López. Gràcies. Té la paraula. Hola, bona nit. Soc Francisco López, viuc al carrer Robado número 17. I jo el que m'aqueixo sempre és que per la nit que no puc dormir. A veure què dia puc dormir per la nit. Per la nit tinc les dones sentades avall, xerrant, parlant, xillant, i tinc dues porteres sentades tota la nit i tota la matí. De matí no em molesta, és a la nit. Se senten allà obrint portes, o dues portes, no sé què seran, si serà moble, no sé què serà, però jo per la nit no dormo, i així porto tot l'any. I a part d'una cosa, l'altre dia n'hi ha dues noies de 14 a 15 anys que viu a l'escala i li van cosar dues persones, li van dir a la noia que és, nena, vosaltres què? I a més, a la Colau ja li va dir, el dia de la festa de la Barcelona, de la festa del Raval, que era el juliol, que te va trobar i te va dir, per què no vens un dia a casa a veure, per dormir allà o quedar-te a veure per venir tot el soroll que n'hi ha? I em va dir, tu no n'hi ha problema, ja aniré un dia a quedar-me allà a veure tot el problema del soroll que n'hi ha. Encara estic esperant que vingui a veure el soroll que n'hi ha per venir. Jo no estic contra les dones, jo estic, que estic solament per poder dormir la nit, que porto un any que no dormo. Tota la nit, a començar a partir de les 9 que em començo a posar el llit, fins a les 8 de la matí, vinc a parlar, vinc a xerrar, vinc a parlar, vinc a xerrar. N'hi ha dues dones, vinen tres o quatre i ja no dormo en tota la nit. I tinc que prendre pastilla per dormir la nit. A veure, com se pot arreglar això? I res més. Molt bé, gràcies. Té la paraula Àngel Ponciano, sisplau. Hola. Bueno, de pronto desentono un poco con mi planteamiento porque veo que aquí básicamente se plantean temas vinculados con vía pública y esto, y en mi caso es más de servicios sociales lo que quiero aclarar. O sea, concretamente, soy mayor de 65 años, estoy tramitando una pensión no contributiva que Generalitat se toma su tiempo en otorgar. Por el momento van 7 meses y siguen reclamando papeles surrealistas. Mientras tanto, estoy en manos de los servicios sociales de Correu Bay. Y en la medida en que, aún con mi edad, tengo dos hijas menores de 16 años, una de las cuestiones que hemos estado hablando con la asistente social es que hay una ayuda para familias con hijos menores de 16 años para alimentación. El lunes pasado estuve con la asistente que me corresponde y lo que me comentaba era que bueno, la anterior administración hizo un presupuesto para este tipo de ayudas que cuando llegaron más o menos a la mitad de la lista o así, se acabó el dinero y los que estamos más abajo de la lista estamos esperando desde hace meses, ¿no? Entonces el tema es saber exactamente qué es lo que sucede con este tipo de ayuda, porque evidentemente la mía no es la única familia que está en esta situación. Esa es una primera parte que es la más inmediata. Por otra parte está el tema, volviendo a esto de la pensión no contributiva, cuando Generalitat se digne a concedérmela, lo máximo que voy a ingresar son unos 425 euros mensuales. Tengo entendido, creo recordar, que en el plan de choque que planteaba Barcelona en Comú estaba la idea de, no recuerdo si era el salario mínimo interprofesional, de igualar aquellas
bueno, en este caso una pensión no contributiva, me imagino que hay otras ayudas, que se igualasen como mínimo al nivel de un salario mínimo interprofesional, que si ya de por sí el salario mínimo está demostradísimo que no vive nadie con eso, menos que menos se puede vivir con una pensión no contributiva, ¿no es cierto? Entonces, exactamente si eso es un tema que se está teniendo en cuenta, en todo caso, pondría un poco, recordaría algo que acabo de ver esta mañana en la prensa, que el Estado español es el segundo en nivel de paro de la Unión Europea de los 29, ni siquiera de los 15, de los 29. ¿Y qué medidas se están tomando en ese sentido? Está claro que no todas dependen del ayuntamiento, sino que también hay Generalitat y Administración Central tienen su parte, pero al menos a nivel ayuntamiento, ¿qué es lo que se está haciendo en cuanto a estas situaciones? Molt bé. Gracias. Gracias. Recordar que si és un espai, l'audiència pública, on es pot parlar de tot, de tots els temes que facin referència a Ciutat Vella, eh? Vull dir que cap problema. Té la paraula la regidora. Bé, com la Maria Cruz, entenc que no demanava una resposta, doncs, a passo que era en Mohamed Sucran por... Mohamed, lo que tenéis que hacer es ir a l'oficina d'habitatge, que està en Pintor Fortuny 17, ara, luego te darán réplica si ya habéis ido. Pero en principio, si hay este problema de 10 personas viviendo en una vivienda, alguien con problemas de movilidad y la necesidad de una vivienda social, esto se trata a través de la oficina de habitatge, porque hay por un lado la el tema de la mesa de emergencia, que entiendo que no es vuestro caso porque no hay una orden de desahucio, pero sí que hay diferentes tipologías de vivienda social, aunque hay una escasez, o sea, no hay mucha vivienda social, que es una de las cosas que estamos intentando arreglar. Y al margen de esta petición que hacías tú de vivienda, que hay unos criterios y unos parámetros que hay que ver si se cumplen, si no, y si no, qué otras soluciones se pueden buscar, sí que hay, y esto sería más vía servicios sociales, algunos programas para aquellas personas que tienen problemas de movilidad vertical, es decir, de subir y bajar. Lo que quiero decir es, entiendo que la necesidad que se expresa es una vivienda, pero teniendo en cuenta eso, que es... la oficina de habitatge la que tiene que evaluar si se cumplen los criterios, si no, sabiendo también la disponibilidad de vivienda social que hay, que no es muy alta o no de momento, sí que por lo menos poder atender el problema de movilidad vertical que comentas que tiene tu padre. A José Antonio, creo que esto también salió en la... No sé si va a surtir al Consell de Barri ara o a la última audiencia, y en tot cas... ho he anat comentant. Nosaltres no hem dit que donarem un local al carrer Robador 25 al col·lectiu de prostitutes indignades. El que hem dit és que igual que qualsevol proposta que ens entren d'entitats o qualsevol demanda que ens entren d'entitats d'una demanda de local a nivell de ciutat, la hem d'estudiar. No, aquí, i això ja ho vaig dir, si voleu ho vaig repetir en cada audiència, o si voleu vos ho poso per escrit, però no hi ha cap compromís de que a Robadors 25 hi hagi d'haver un local concret. El que sí que hi ha és el compromís d'atendre totes les demandes de locals que tenim a tota la ciutat, siga del col·lectiu que sigui, que és el que entenc que ens toca fer. I de moment no contemplem eixamplar el carrer Robador, la veritat. O sigui, si em preguntava si contemplàvem obrir-ho fins al carrer Hospital, no és una cosa que tinguem present ara mateix. Llavors, al Paco, que comentava lo de les nits, després de la reunió que vam tenir vam dir que incrementaven la presència de la Guàrdia Urbana, cosa que hem fet. També estem acabant de tenir com el llistat de tots els locals, perquè entenc que el que estàs comentant ara mateix té més a veure amb els locals de su nocturn. Llavors estem acabant com d'actualitzar el llistat de locals per fer això que ens vam comprometre a la reunió a fer, que és reunir-nos amb els propietaris dels locals també per poder establir un protocol amb ells que cuidin més el que és l'espai públic, sobretot a les hores de sortida, bueno, de tancada,
però també durant la resta de la nit, perquè sempre hi ha gent que surt al carrer i que genera soroll. I amb el d'anar a dormir un dia a casa teva per conèixer el soroll, no sé si li vas comentar a l'alcaldessa, a mi sí que m'ho vas comentar, jo et vaig dir que encantada, però si vols després concretem en la data exacta, i així, no sóc l'alcaldessa, sóc la regidora del districte, però i per mi em puc comprometre, llavors cap problema en anar a dormir un dia o dos o tres o el que calgui, o el que calgui, no, màxim una setmana. al carrer Robadors. I llavors a l'Àngel, que comentes tota tu problemàtica, aquí de momento los servicios que tenemos son, o sea, los recursos que tenemos son los que conocen desde los servicios sociales, que entiendo que estás entendido que estás haciendo, que estás asistiendo a servicios sociales, y por lo que me preguntabas de la renta mínima municipal, que era lo que llevábamos en el plan de choque, por lo que me reclamaba, es una de las cosas que estamos estudiando ahora mismo, pero también hay que ver la disposición de presupuesto, que es un, bueno, que de hecho el nuevo presupuesto es una de las cosas que está pendiente de aprobar y para lo cual necesitamos el apoyo también del resto de grupos. Y estamos revisando, o sea, estamos estudiando la posibilidad de incluirlo en el siguiente presupuesto. En todo caso, sí. Si vols informació més detallada, també us la fem arribar, perquè com que això no és competència directament de la meva regidoria, sincerament no tinc les dades concretes. Molt bé, gràcies. Algú vol fer ús del minut? Maria Cruz, davant, no? Mohamed Youssef, sí? Que mi padre que ha pedido al ayuntamiento también y a la habitatge y de momento no se han dicho nada. Y vivimos en cuarta planta y a mi padre le cuesta mucho subir y bajar y por eso que queremos urgente lo que sea y un piso para subir y todo eso. Y porque hemos pedido hace ya mucho y no nos han dicho nada de momento. Por eso que... Gracias. José Antonio Cuesta. Entiendo que la concejalía tiene que responder absolutamente a todo lo que le entra y se tiene que dar respuesta, pero sigo sin respuesta. En el sentido de solamente se habla del 25. Sigo sin saber si hay más números en el lote. ¿Qué otros locales, qué otros edificios tiene esta red la concejalía para este proyecto de cooperativa? Gràcies. Paco López. A veure, això que m'has dit de vindre a dormir, sí, pots vindre, però que sigui l'estiu, perquè ara en aquest temps hi ha molta gent també. Clar, a l'estiu quan hi ha la gent que no deixa de dormir, ara també, és el que vull dir, té que ser un estiu, no un dia com aquest que no venen gent ni una gaire. I és això solament. Molt bé, gràcies. Àngel, vol fer ús del minut? No? No, regidora? Sí, ràpidament el que diu l'Antonio. La resposta que he donat és extensible a la resta de locals. Només sí que dir el que també havia comentat altres vegades, que és, o sigui, nosaltres de moment no tenim aquesta petició feta de manera formal i per tant també entenem que quan arribi de manera formal coneixerem els detalls més, o sigui, coneixerem els detalls de la petició, perquè ara mateix només tenim interpel·lacions mediàtiques i tot aquest soroll que s'ha anat generant de si va aquí, si va allà, no sé menys. Llavors, crec que un cop ho tinguem com clar, però insisteixo que aquí la cosa és dir, nosaltres estudiarem qualsevol proposta que vinga de qualsevol veí, però no hi ha cap compromís amb cap dels locals que ara esmentaves del carrer Robadors. I amb el Paco, bueno, d'acord, jo t'ho vaig dir a l'agost, però m'apunto pel juliol de l'any que ve. Molt bé, gràcies. Té la paraula l'Associació de Veïns de l'Illa Robador. Tinc el Cristian i el Ferran. El micro, sisplau, aixequeu el dit. Hola, bona tarda.
La meva interpel·lació era una miqueta, la pregunta anava sobre l'ús i abús de l'espai públic, no? Hi ha diverses preguntes que ja s'han fet fins ara, algunes han respost, algunes en mitges. Entenem que des de que es va anunciar que hi hauria un marc regulador pel tema de les treballadores sexuals, és un intent de millorar la situació dels veïns de la zona, també les treballadores, evidentment, no? Perquè es comença per allà, però també un intent per liberalitzar l'espai públic, no? Que en aquests moments està ocupat. El tema de les vivendes, que també ho he anunciat avui i tal, imagino que també és una nova eina que voleu implementar per millorar la situació de la zona, no? Que no descriuré perquè ja és coneguda per tothom de diverses vegades. Tema de locals, usos, persianes baixades, tota la zona que rodeja, tota la problemàtica que rodeja aquesta zona. Imagino que són coses que s'aniran treballant durant aquesta legislatura. Però mentrestant teniu alguna cosa a curt plaç pensat per alleujar la situació de la zona, dels veïns, de les famílies, dels nanos que estan allà i que dia a dia han de conviure amb aquesta situació d'abús, ús i abús de l'espai públic? Gràcies. Molt bé, gràcies. Cristian Sena o Serra, també és de la mateixa intervenció. Hola, bona nit. Perdó. Bé, jo en relació al que comentava el Ferran, només volia comentar. Bueno, últimament s'està parlant d'il·legalitat, legalitat de la prostitució, tot aquest tema. Nosaltres el que tenim al carrer d'en Robador i als voltants és un problema de carrer. És el tema, sobretot el que a mi a vegades em descol·loca, és dir, ostres, com pot ser que jo quan porti el meu fill al centre educatiu on hi va, la prostitució estigui prohibida, o sigui, poden assegurar de que no, de garantir-li els drets com a menor, vale? I després quan arriba a casa em trobo amb la situació de que jo a vegades, ara parlaven de diàleg, jo a vegades m'haig de discutir amb la treballadora sexual perquè, sisplau, que alliberi el portal de casa meva, o sigui, per poder entrar. Entenc que hi ha coses que transgredeixen el que són la legalitat, il·legalitat o legalitat, hi ha un tema d'incompatibilitat, i el que deia el Ferran també a curt termini ens agradaria saber quines mesures teniu al respecte. És un tema, bé, que també inclús hi ha treballadores sexuals que tenen criatures, aquestes criatures moltes vegades estan al parc, de manera que no han de veure el que fan les seves mares, es protegeixen. Jo, a mi, el meu fill no el puc protegir perquè jo haig d'entrar per la porta de casa meva on hi ha tot aquest panorama que, bueno, jo haig de conviure amb això i necessito també una resposta urgent per veure què és el que fem a curt termini perquè jo pugui entrar a casa meva sense haver d'establir moltes vegades un diàleg negatiu, perquè jo l'únic que demano és que, sisplau, que no es posin al portal de casa meva, que no ocupin la porteria perquè jo pugui entrar, però és que moltes vegades això ja dels anys que fa genera bronques. Val? És volia dir això. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Té la paraula Patrimoni Cultural Immaterial. Sí, aquí. Endavant. Hola, buenas tardes. Somos la unión de tres asociaciones formadas por artistas con licencia de la Rambla, trabajadores con largos años de experiencia, Asociación de Artesanos Rambla de Santa Mónica, Asociación Unión de Artistas Plásticos de Cali, Asociación República de las Estatuas Humanas de la Rambla de Barcelona. Solicitamos a este gobierno actual realizar un proyecto de ley sobre la cultura y el arte de calle para que sea respetada, protegida y reconocida como patrimonio cultural inmaterial de la Rambla de Barcelona. Tomando en cuenta todos los estudios y proyectos que les hemos aportado desde las asociaciones, que somos los que conocemos el terreno, los mecanismos y dinámicas que se han instaurado
con las sucesivas normativas y concursos. ¿Se escucha? No. Se escucha. Los que ponemos nuestro conocimiento, experiencia al servicio de un fluido y cualitativo desarrollo de la actividad artística. Convocar a un pleno junto con todos los partidos políticos aquí presentes, representantes de los ciudadanos de los barrios de Ciudad Velha, para llevar a votación la protección de estas manifestaciones artísticas de larga tradición, que hoy día solo quedan tres colectivos artísticos: Feria Artesanal, Estatuas Humanas y pintores, retratistas, caricaturistas, auténticas manifestaciones culturales. Tomar como ejemplo que hasta las papeleras de la Rambla se le considera patrimonio material y se le destina un cuidado y mantenimiento con personal específico. Y a nosotros, colectivo artístico humano, a pesar de las décadas que llevamos sobre el escenario de la Rambla, se nos considera como venta ambulante y claramente se nos despoja de nuestros derechos. Salvemos el arte y la cultura de la Rambla de Barcelona. Muchas gracias. Molt bé, gràcies. Té la paraula la plataforma d'estafats pels bancs. El senyor Kevin Cotter i Jordi Morera. Gràcies. Bueno, som uns quants aquí estafats pels bancs, o sigui, som moltíssims, però concretament de la nostra plataforma hem vingut, per exemple, jo, Kevin Cotter, el Jordi, la Mari, la Mari Luz i en Jordi. Vale, i en Pere, que ha marxat. Hi ha dos altres membres, per exemple, que no pot estar aquí aquesta nit perquè van morir. Van morir l'estiu passat estafats pels bancs, estafats concretament per la Caixa Catalunya. Vale? La Caixa Catalunya té el seu seu dins d'aquest districte, presidit per el senyor Narcís Serra. Doncs llavors jo torno ara perquè m'emociona molt el tema, perquè des de que bueno, a part de fet estafat jo, he conegut aquesta gent meravellosa i em fa, és que és indignant com els bancs han tractat aquesta gent meravellosa, treballadora com molts aquí no ho són, i que no mereixen això. Doncs començo. Vale. No em sec. Vale. En aquest districte habita molta gent gran i moltes famílies i nens que han sigut víctimes de robatoris dels seus habitatges, dels seus estalvis per bancs i caixes. Només el dilluns, abans d'ahir, hi havia dos intents de desnonaments, un aquí a prop al carrer Carretes i l'altre al carrer Creu Vell. Vale. També en aquest districte, a la plaça Antoni Maura, a prop de la catedral, s'ubica la seu de la Caixa Catalunya, ara Grup BBVA. Mentre la Caixa Catalunya, juntament amb Bankia i altres entitats, enganyava els seus clients com a mi, trucant-me, i com els altres gent aquí, els altres treballadors jubilats, com trucant-me per canviar els meus pocs estalvis a un compte que donava una miqueta més d'interessos, sense dir-me que no era un altre compte, era accions del mateix banc. Vale, el senyor Narcís Serra del PSC, encara és membre del PSC, s'ha expulsat o no? Alguna persona del PSC em pot dir si el Narcís Serra ha sigut expulsat? No sap. Vale. Llavors, vale, és com el senyor Rodrigo Rato, no? Existeix encara, allà. Vale. Nosaltres anem morint i aquesta gentussa, gaudint com fan. Vale. Llavors, el tema és això. Segons moltes mitjans de comunicació, com el butlletí oficial de la família Godó, que també es podria dir el butlletí oficial de la formació política anteriorment conegut com és? Convergència sense Unió.
bueno, con aquest, la formació política anteriorment conegut com Convergència i Unió, com Convergència Democràtica, etc. Llavors espero que aquest partit polític i aquest ordre de desinformació ens faria fer que aquest barri està governat pels màfios, pel màfia, no? Sí, pel màfia dels lateros, els manteros i les treballadores socials. I és cert que el barri està governat pels màfies, però no per aquesta gent. Està governat pels màfies dels bancs, de les caixes i de les, saps, i dels bancs. I de les polítiques, dels seus sequassos. Doncs jo vinc aquí per facilitar a l'administració actual de l'Ajuntament, a diferència amb l'anterior, l'empenta per aturar el crimen dels desnonaments de gent jove, de nens, de gent de totes les edats, llançant-se fora al carrer. I a part d'això, demano, senyora regidora, dues coses. Número 1, a accelerar la intervenció per aturar els desnonaments i perseguir els bancs i les caixes que els practiquen. I número 2, que obri una auditoria i que el BBVA i els altres bancs tornin tots els diners a la gent que hagin sigut enganyats per bancs i caixes per la venda enganyós d'accions preferents, deute subordinada, interessos abusius per clàusula sol i altres trampes financeres. Molt. Moltes gràcies. Gràcies. Molt bé, té la paraula l'Associació de Veïns del Raval. Hola, bona nit. Solament volia invitar la nostra regidora, però ja no sé quantes vegades, a veure si troba un moment per passar per l'associació, que li puguem explicar les coses que s'estan fent allà i de pas visitar també la Ràdio Ciutat Vella, que és una ràdio molt interessant del barri, que es fan moltes coses que segurament desconeixen i, bueno, que s'interessaria que estiguessis una mica també, d'acord? Només això. Molt bé, gràcies. L'última paraula de les entitats. Víctimes d'abús, això, és que no ho entenia, perdó. Víctimes d'abús del poder, té la paraula. Hola, les meves intervencions abans eren en castellà perquè per a mi, a mi manera de pensar, crec que té més capacitat els catalans parlants d'entendre els dos idiomes que no els molts castellans parlants. Aleshores, en les últimes intervencions vaig canviar les meves intervencions a català perquè els mitjans de comunicació catalans manipulant constantment no s'estan fent creure que català és bo i que el dolent és espanyol. Aunque hagin nascut a Reus i visquin o siguin veïns de Barcelona. Exemple, l'empresari que va impulsar la nau de construcció tèxtil a Bangladesh, que sortia entre els mitjans com un ciutadà espanyol quan vas néixer a Reus. Hi ha més exemples, però no vaig a seguir. Aleshores, l'OMS va tindre la dignitat de començar a contestar-me perquè les meves intervencions les feia en català i em va regalar una contestació molt bona, que els mitjans de comunicació menteixen. És veritat, els mitjans de comunicació menteixen. I ara me canvio al castellano. Sí, es verdad, los medios de comunicación mienten, que son los que recogen normalmente todo lo que dicen los políticos, que mienten todavía muchos más, todo puro teatro. La justicia sabemos cómo está, muy politizada, y tenemos un ejemplo muy, muy bueno. En 1986, Piqué Vidal, abogado de Jordi Pujol, le manifestó a Jordi Pujol que 33 de los jueces eran favorables a que le iban a perdonar
y 8 en contra. Al día siguiente dieron ese mismo resultado sin equivocarse ni una sola de un solo juez. Esta es la justicia que tenemos, los medios de comunicación que tenemos y las fuerzas sociales que tenemos. Todo muy bien controlado. Bueno, quería preguntar en esta audiencia si las auditorías que se están haciendo en Madrid se están haciendo también en el Ayuntamiento de Barcelona y si me pueden decir cuáles. Yo les sugeriría una, para mí muy importante, la compraventa del Teatro Arnau, comprada por 1,5 millones aproximadamente y vendida al Ayuntamiento de Barcelona por 2,5 millones aproximadamente, cuando el Ayuntamiento estaba expropiando al 10% del valor de mercado, como por ejemplo mi caso. El run-run nos lleva al 4F, nos lleva al suicidio inducido de Patricia Heras. Seguimos sin saber nada, sigue habiendo complot, siguen siendo los mismos cómplices políticos que habéis prostituido el sistema para robarnos con total impunidad. Y no solo a mí. Tenéis que ver los recibos de la luz, tenéis que ver los recibos de... Tenéis que ver vuestra vida, cómo ha cambiado. También me gustaría saber qué es de José María de Torres Sanahuja. ¿Sigue ocupando un puesto importante de poder en la Casa Gran? Casa Gran. Yo cuando entro en una casa, lo primero que tengo que hacer es una limpieza general. No esconder la mierda debajo de las alfombras. Por favor, Casa Gran, netella total. ¿Le queda menos de un minuto? Vale. También quiero que se me devuelva mi licencia de actividad, que se me devuelva mi local que fue robado a punta de pistola. Quiero que me pueda concertar una cita con usted, señora regidora, y que pueda interceder en que la alcaldesa Ada Colau también me pueda concertar otra cita. También quería terminar hablando de pisos sociales. Pisos sociales que están en un balón de mercado a 2.000 euros el metro cuadrado, cuando en Madrid y en Barcelona se estaban vendiendo en Barcelona por un grupo de arquitectos y en Madrid por el potero bueno Jesús Moreno, pisos a 1.000 euros el metro cuadrado, manifestando el potero bueno que nada más se llevaba un beneficio del 3% en la construcción, con lo cual unos 2.000 euros, porque los servicios, los pisos sociales se llevan un beneficio del 100%, de unos 60.000 euros. Tan altas son las mordidas que tienen que pagar. Aquí se ha denunciado que Sogeur está construyendo pisos sociales, esos pisos sociales que antes se les daba a las asociaciones de vecinos para que los construyeran. Sisplau, s'ha acabat el temps, gràcies. Té la paraula la regidora. Bueno, intervencions molt diverses. Pel que comentava, preguntava el Ferran sobre les intervencions a curt termini, si us sembla us responc a tu i al Cristian alhora, més enllà de... d'aquest anunci que hem fet avui de l'ampliació de l'àrea, bueno, dels edificis que estan subjectes a tanteig i retracte, que jo crec que, bueno, és una demostració de la voluntat d'intervenir en el parc d'habitatge de la zona que tenim prou degradat i, com comentava abans, no?, d'assegurar que aquest habitatge efectivament fa ús d'habitatge i sobretot garantir que siguin habitatges dignes i que puguem controlar si hi ha moviments especulatius també a través d'aquesta figura del dret de tanteig i retracte. Llavors, per una banda, aquest mes de desembre hi haurà agents cívics al carrer, sobretot enfocats al tema de la neteja, escombraries i demés, que havia sortit en alguna reunió, també a l'ús del parc infantil que se'n fa de la zona i als objectes personals que podem trobar al carrer. Per una altra banda, fa ja un parell de setmanes,
estic dient de memòria, si no és un parell de setmanes, una setmana, que va començar a treballar en allà el servei de mediació de conflictes, que ens han de fer una, això ho vam anunciar també a la reunió, que han de fer una diagnosi conjunta de, bueno, completa i àmplia de com està la zona, i després ens faran propostes al districte d'intervenció. Això per una banda. Van comentar també que arrel d'aquesta intervenció del Servei de Mediació de Conflictes, la voluntat era establir una mediació amb les dones que hi treballen en allà per millorar les qüestions de convivència. Com comentava abans, ja abans de Nadal farem tant la segona reunió de la taula a Salvador Seguí com la reunió amb els comerciants que vam comentar, i ja per una altra banda la presència de la Guàrdia Urbana, que suposo que haureu vist. Llavors, el que decía Walter de hacer un... Entiendo que era una propuesta, no solo un manifiesto, sino también de una mesa de trabajo, entonces lo tomamos y lo estudiamos, no podría comprometerme ahora. El Kenny, la veritat que quan has parlat de dos morts i de més, no entes ben bé a què et referies, ara després m'explica. Només dir, en tema desnonaments, de fet s'ha fet un reforç a l'oficina d'habitatge per tal de, com sabeu, els desnonaments, això per conèixer-ho, diguem-ne que serien els jutges els que han de començar a aplicar la llei que es va aprovar al juliol de la plataforma Afectats per la Hipoteca i l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Això és potestat dels jutjats, amb qui estem intentant treballar també per tenir major coneixement dels desnonaments, que no passara que a vegades ens assabentem d'un dia per l'altre. Igualment es va fer una mesura de govern per obligar en aquest compliment de la llei. Això no vol dir que no ens trobem desnonaments, però sí que s'ha fet aquest reforç d'oficinals d'habitatge, sobretot a Nou Barri, Sants i Ciutat Vella, per tal de poder intervenir directament si hi ha algun desnonament que prèviament no s'ha pogut aturar. Aquí, tot i que la voluntat, i jo crec que estem fent esforços, crec que cal assenyalar que tenim un dèficit greu que ve d'abans de part d'habitatge públic, i llavors en això, o sigui, aquesta mancança ens la trobem igualment. L'auditoria del BBVA i altres bancs no és competència nostra. Llavors, a l'Associació Veïns del Raval i el Jesús intentem trobar una data. Entenem també que hi ha moltes entitats i moltes peticions en el districte, i reitero alguna cosa que ja havia intentat explicar altres vegades, que és que aquest equip de govern treballa en equip, és a dir, que estan els consellers, la Natàlia, el Jordi, la Uma, el Santi, la Llum i la Eva, que avui no ha pogut venir perquè feinava. Llavors no cal només reunir-se amb les regidores, sinó que jo crec que tenim un equip de govern que fa goig i que és molt efectiu, molt treballador, i a més treballem conjuntament en la presa de decisions, i per tant també us podeu reunir amb ell. I bueno, Jesús, tu em comentaves moltes coses. Lo del local ho veig una mica complicat, més que res perquè ja no hi és, però comentaves lo de l'auditoria. Hem posat una auditoria a ABR, a Barcelona Regional. Aquestes dades que comentes de l'Arnau la revisem, però hi ha molts temes. Només sí dir-te que a mi m'és igual si intervens en castellà, en català o en qualsevol dels idiomes que es parlen al districte, que sempre que tinguem un traductor, si és urdu o bangladeshi, i ens puguem entendre, no tenim cap problema. Molt bé. Algú vol fer ús de rèplica? Veïns de Robadors? No anem per ordre? No? Molt bé. El patrimoni cultural immaterial? Sí? Té un minut? Sí, quan toqui. Sí, que no entendí la respuesta. No sé si me respondió sobre el patrimonio cultural. Yo, por favor, no, lamento, pero no hablo catalán. Y nada más, es eso. Si se va a tratar o no en un pleno con los aquí presentes. Gracias.